Jules Verne va néixer el 1997 amb el convenciment de que l'aigua que brolla de la natura és font de salut. El nostre objectiu era poder portar aquesta aigua a les llars, oficines i llocs de treball. A dia d'avui són més de 70 treballadors i 15.000 clients arreu de Catalunya. Bàsicament ens dediquem al camp de les fonts d'aigua mineral natural. Però també som especialistes en el camp de l'aigua tractada mitjançant l'osmosis inversa i la microfiltració. El nostre servei és un servei a domicili i és personalitzat i també és ecològic. Comptem amb transports híbrids i de baixes emissions i gots compostables. Les nostres ampolles són reutilitzables i reciclables i així ens oblidem del plàstic d'un sol ús i l'aigua és de quilòmetre zero, és a dir, del massís de Montseny. L'objectiu de Blue Planet és seguir oferint el millor servei a cada un dels nostres clients, potenciant l'economia circular per generar zero residus.